Una història que teòricament no té un final feliç, semblant a la del Sant Josep, un club molt antic de l'any 1933, amb un centre parroquial, el Roser de Barcelona, aquí ho tenim, aquest és el primer equip, després també amb noies, que eren un centre parroquial, com Sant Josep, però que, com el Sant Josep, els terrenys eren del bisbat i el bisbat va dir, bé, s'acaba aquests terrenys al costat de la parròquia. Aquestes imatges que estava veient en blanc i negre, de quins anys són, més o menys? La primera és del 33. La de les noies és del 50, que és quan entren les noies. I això és a l'actualitat? Aquestes són actuals. Els van fer fora del Roser i aleshores s'entrenen sota un pont, sota el pont de Marina. Tenen dues pistes que estan força bé, però bé, si més no estan al barri, al Fort Pienc. Sí, però clar, això no és un pavelló. No és un pavelló, no. Han d'anar a jugar a l'Estació del Nord. Poden jugar aquí perquè estan sota cobert. Estan sota cobert. Atenció, tenen 400 fitxes federatives, 31 equips, 17 de nois, 14 de noies. Perdona, jo trobo com una història romàntica. Ho és molt, perquè el club ha subsistit. Com el Sant Josep ja no és CP, és CB, Club de Bàsquet. I ha subsistit. Continua sent un club molt familiar i un club molt social, al barri del Fort Pienc. Té data de caducitat que segueixin aquí jugant? No. L'únic que necessiten més lloc, però això els passa a altres clubs de Barcelona, Hi ha una manca d'instal·lacions molt gran. Però és una història bonica. És que hem parlat molt del Sant Josep, Francesc. Sí. Gràcies a la pressió mediàtica, el Sant Josep ha aconseguit ajornar... És que és Badalona, en definitiva. Badalona és bàsquet. Ha aconseguit ajornar el tema. No seria just no parlar del Jack Sands, que era el mateix tema, o del Roser, de posar en valor aquest aparador de bàsquet que és el Roser, que és fantàstic. Ara que no se m'enfadi el senyor Baxi, però